Però jo crec que ara ja que ens heu fet la definició, ara que ja sabem el que és, potser podríem començar amb una demostració, quedarem tots bocabadats i després ja comencem a aprendre. Oh, i tant, som-hi. Mireu, per ajuntar els sons començarem agafant un bombo, continuem amb els plats, les caixes, i llavors comencem a fer el ritme. Marcus Brian MC in the house. Brian MC te lo trae fino, fino, fino. Brian. Fantàstic. Marcus i Brian MC en directe a l'Extra Ràdio.